Tots els grups han donat suport a una proposta dels dos partits que formen l'equip de govern per reclamar a la Generalitat el pagament del deute que acumula amb entitats socials de la ciutat que treballen en el tercer sector. També reclamen la concreció d'un calendari amb les partides pressupostàries corresponents i que almenys es garanteixi l'accés a línies de crèdit. Tot i que la proposta no és només d'àmbit local, finalment el Partit Popular s'ha sumat a l'acord. En els darrers mesos, moltes d'aquestes entitats han vingut denunciant de forma reiterada la situació en la que es troben fruit d'aquests impagaments. El darrer cop que en consti ho van fer en el marc del Consell Municipal de Benestar Social, en què realment van llançar un autèntic crit d'alerta amb què d'alguna manera apuntaven la possibilitat d'una desaparició. El compromís de tots els representants de la nostra ciutat per continuar treballant perquè aquestes persones que fan una feina indispensable, que fan una feina humanitària, que realment davant d'una crisi com aquesta jo crec que estan posant la part més humana i la part que evita que podem veure la part més amarga. Si no som capaços de reaccionar, podem generar un dany que sigui irreversible. És a dir, quan en una administració es tarda més del compte a fer les transferències compromeses, aquesta administració tanmateix té capacitat de poder resistir i de no desaparèixer. Però hi ha determinats entorns, determinades entitats, que si desapareixen perdrem un capital social de primera magnitud que serà molt difícilment recuperable. Les entitats del sector, del tercer sector de Terrassa, han manifestat reiteradament en el Consell de Benestar Social la situació en la que s'encuentren i els reiterats incompliments de los pagos que tenen pendents per part de Generalitat. També Convergència i Unió ha votat a favor, tot i rebre algunes crítiques pels ajustos pressupostaris del govern. Els nacionalistes han avançat que per fer front a despeses tan importants i imprescindibles com aquesta del tercer sector, hi haurà una pujada important d'impostos. La sessió plenària de gener ha ratificat i aprovat diversos temes de caràcter tècnic sobre el funcionament intern del consistori. Així, a l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals s'ha aprovat adoptar els acords relatius al compliment dels terminis previstos legalment per al pagament de les obligacions de l'Ajuntament i el Patronat Municipal d'Educació a desembre de 2012 i fixats en 40 dies. El responsable de l'àrea, Alfredo Vega, ha explicat que Terrassa ha complert amb la llei i ha destacat l'esforç de gestió i de tresoreria que això ha suposat. A l'àrea de Promoció Econòmica i Innovació s'ha aprovat definitivament l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa al Consorci de Turisme del Vallès Occidental i s'ha nomenat la representació municipal aquest ens. També s'ha ratificat els acords adoptats pels òrgans de govern del Consorci de la Fira de Terrassa per la seva dissolució i liquidació. En aquest punt, l'oposició ha reclamat la convocatòria del Consell de Comerç per analitzar la situació i estudiar noves iniciatives a dur a terme en el marc d'un pla de dinamització, ara que resta en mans municipals. El tinent d'alcalde, Amadeu Aguado, ha anunciat que així es farà i que l'Ajuntament farà el possible per donar nous usos a aquest espai. Finalment, en l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social, s'ha pres coneixement de la dissolució de l'Associació Iglu Catalunya. Es tracta d'una entitat per la inserció global de col·lectius en risc d'exclusió social creada el 2004. El ple de l'Ajuntament ha aprovat amb l'abstenció del Partit Popular una moció per promoure la masoveria urbana. L'Ajuntament assessorarà propietaris d'habitatges buits perquè posin les finques a disposició de llogaters a canvi de tasques de manteniment o bé fer-hi alguna reforma. Tots els grups han estat d'acord en que, si bé no és una solució definitiva als problemes de l'habitatge, sí que es contribueix a resoldre algunes situacions. El Partit Popular ha considerat que no s'ha debatut prou la complexitat tècnica i jurídica de la mesura. Ja en som conscients també que aquesta fórmula d'arribar a fer ús d'aquest habitatge no funciona si no hi ha propietaris que estiguin disposats a posar-los a disposició del públic. Per això és un dels motius que demanàvem de la proposta, que era la implicació directament de les administracions en aquest projecte, no? Mitjançant aquestes accions directes encaminades a dinamitzar aquesta fórmula. El que volem fer-ho bé i, per tant,
intentem fer una pràctica, una prova, que realment després ens pugui permetre fer-ho més extensiu, no? Per tant, generar confiança als propietaris i sobretot a famílies o joves o altres col·lectius o sectors que puguin beneficiar-se del que representaria aquest contracte de masoveria urbana. Incentivar els propietaris per tal de que arribin a un acord amb el masover serà ja més difícil, i us ho diem amb experiència perquè nosaltres amb les entitats bancàries ja els hi vam proposar aquesta fórmula. Els diferents partits que tenen responsabilitats en altres administracions haurien d'obligar les entitats bancàries per tal de que entrin, si no en altres, almenys en aquestes fórmules. D'aquest tipus de contractació, la masoveria urbana, poden derivar-se problemes de gestió diàries per l'ocupació de la finca per part del masover i per part del propietari també. I entenem que convertir a l'Ajuntament de Terrassa, constituir-ho com si diguéssim en una espècie d'administrador de finques, que seria la funció en aquest cas d'intermediació en aquest contracte de masoveria urbana, és una funció que no li correspon. L'Ajuntament promourà una campanya per difondre la masoveria urbana i captar habitatges per omplir-los amb aquest sistema. El Partit Popular ha portat al ple de gener el debat sobre l'estacionament a Terrassa, tant en zona blava com dels aparcaments soterrats. El grup ha proposat una revisió a fons de les dues alternatives, però ha obtingut diferent recolzament en cadascuna d'elles. D'una banda, ha aconseguit acordar amb l'equip de govern que s'analitzi l'evolució de les tarifes per minut dels aparcaments terrassencs des de la seva posada en marxa i que s'estudiïn mesures per moderar els preus, així com per crear tarifes especials als caps de setmana, durant les nits i els festius. Aquesta feina es farà en un termini de 3 mesos i en el marc de la Comissió Política de Mobilitat. Nosotros creemos que el fraccionamiento de estas tarifas, de otros aparcamientos públicos subterráneos, como los venía comentando, en régimen de rotación horaria por minutos de tiempos de estancia, se deben de revisar y adecuar a las necesidades de la ciudad y de la situación. Actualmente disponemos, por un lado, de una estructura tarifaria que, en su conjunto, ofrece precios elevados y, por otro, no se alcanza las previsiones de uso. Remarcar també que el context econòmic actual és molt diferent de quan es van aprovar les tarifes per minut, per tant, és important doncs analitzar i tornar a valorar aquestes tarifes i també doncs demostrar doncs que tenim la voluntat d'estudiar i arribar a consensos per preveure o revisar doncs les noves tarifes amb determinades franges horàries. Penso que també és important doncs que determinades franges horàries com les nocturnes, caps de setmana o dies festius, doncs també puguin tenir unes tarifes diferenciades. La feina de l'oposició sempre és el control de l'acció de govern i l'impuls de la mateixa. Per tant, tot el que sigui analitzar, aconseguir dades per tal que les nostres iniciatives puguin ser més fonamentades i, per tant, més rigoroses amb el que passa a la ciutat, tindran el nostre suport. D'altra banda, el Partit Popular sol·licitava la revisió de la zona blava Terrassa i ajustar les tarifes d'aquest any. Convergència i Unió s'hi ha mostrat d'acord, però l'equip de govern no li ha donat el seu suport i, per tant, la moció no s'ha aprovat. La formació proposava la divisió en un mínim de 5 zones amb una estructura tarifària diferenciada i establir un sistema d'exempció de pagament en determinats horaris als residents, entre d'altres mesures. Per què proposem revisar la zona blava? D'una manera molt simple i ràpida. Perquè no funciona. I si no funciona, per tant, entenem que s'ha de revisar. I això què vol dir? Que no s'assoleixen aquells objectius o finalitats pels que s'implanta una zona blava. Fonamentalment, garantir l'estacionament en superfície en determinades franges horàries mitjançant la rotació en l'estacionament en zones deficitàries o amb dificultats d'estacionament. Pensem que les 3 zones tarifàries, 4 zones d'horari, funcionen bé i cobreixen doncs els sectors diferents. Jo sí que he parlat abans amb el representant del Partit Popular, amb el senyor Turmo, i m'he ofert doncs que en el marc de la Comissió Política de Mobilitat doncs ens facin arribar aquesta proposta. Molt d'acord amb el senyor Turmo, que la ciutat ha crescut molt, que el sistema, la zonificació, potser ja no s'ajusta a la que es requeria doncs l'any 2002 o inclús l'any 2008, i probablement també el sistema de gestió podria ser ja molt diferent. Malgrat el vot en contra de l'equip de govern, la responsable de mobilitat s'ha compromès a estudiar la petició del PP en la Comissió Política de Mobilitat. En aquest sentit, Convergència i Unió s'ha mostrat favorable a fer en aquest àmbit una anàlisi integral de l'estacionament a la ciutat.
També relacionat amb el tema de l'estacionament, el ple ha subsanat l'error material detectat en el cobrament de la zona blava per una equivocació en la configuració dels parquímetres durant els primers dies de l'any. Aquelles persones que disposaven del tiquet han pogut reclamar els seus diners a Garbia. Ho han fet 31 conductors. La gran majoria, però, no ho ha fet i s'han destinat la quantitat recaptada, uns 11.000 euros, al rebost d'aliments. El consistori ha reiterat les seves disculpes i ha anunciat un increment en els mecanismes de control perquè no es torni a repetir. Vam creure oportú que una manera de retornar-los a la ciutat en aquests moments era donar-los el rebost d'aliments. És una manera de corregir un error material que, repeteixo, no s'hagués hagut de produir. El compromís que vam assumir a la Junta de Portaveus és d'intentar intensificar aquests controls i aquests seguiments perquè realment no es repeteixi. És indubtable que es tracta d'una errada que s'ha d'evitar i corregir perquè no segueixi produint l'errada i que, per tant, és necessari que es rectifiqui, i per aquest motiu, des d'un punt de vista formal i necessari, votarem favorablement a que es rectifiqui, però que mai es malinterpreti que en cap cas estem d'acord ni amb les tarifes ni amb l'ordenança. També la nostra més enèrgica contundència davant la gravetat del fet produït. Creiem que no n'hi ha prou amb retornar els diners, com vam dir en el seu moment, als afectats, 31 ciutadans, ens deia la senyora Labòria. Creiem que tampoc no n'hi ha prou en demanar perdó, sinó que s'ha de fer aquella profunda reflexió sobre el que ha passat. Partit Popular i Convergència i Unió han subratllat la necessitat de la revisió dels mecanismes de control i seguiment per evitar que repeteixin situacions com aquesta. El PP, per la seva banda, ha lamentat que no s'apliqués una tarifa reduïda de la zona blava durant uns dies per compensar els usuaris afectats. Malgrat algunes diferències, finalment, tots han coincidit en destacar la ràpida actuació tècnica i política per solucionar l'error detectat. El Partit Popular ha votat en contra una resolució presentada per Convergència i Unió per convocar en els pròxims 3 mesos un fòrum de la ciutadania, un òrgan de debat per enfortir la cohesió social, la convivència i la col·laboració entre entitats de la ciutat. Es tracta d'una renovació del Pla de la Ciutadania que marqui un nou full de ruta davant els nous indicadors de pobresa i d'exclusió social per la crisi econòmica. Per nosaltres és molt important que es pugui parlar de la nova ciutadania, dels temes que afecten a la immigració, i sobretot hem de poder fer-ho amb ells i amb totes aquelles entitats o organitzacions que treballen el tema o que d'alguna forma puguin estar vinculades. El que es fa necessari, i segurament més que mai, davant d'aquesta situació de vulnerabilitat i de perill d'exclusió social, establir nous vincles de solidaritat, d'enfortir aquest capital social i, per tant, de promoure un compromís social per evitar justament aquesta fractura social. En aquest marc que sembla ser que el Partit Popular posa en qüestió, dic que això no és la ciutadania. Nosaltres, els ciutadans, són els que viuen a Terrassa. Està comprovat que els fluxos han baixat molt. Hi ha molts ciutadans d'origen no autòcton fa molts anys que viuen a aquesta ciutat. Qui s'ha d'integrar aquí és el que ve de fora. I això ho defensarem amb fermesa des del grup municipal del Partit Popular. És una immigració legal integrada en drets i deures, en què la integració a la nostra societat s'ha de fonamentar en la necessitat de que tothom que arribi respecti els nostres valors i la nostra cultura i respecti i compleixi amb les nostres lleis, com qualsevol altre ciutadà i ciutadana. D'altra banda, i després de retirar un punt de la moció, Convergència i Unió ha aconseguit el suport del govern, però l'oposició del Partit Popular en una proposta per reclamar a Espanya que no centrifugui el seu dèficit a les autonomies. Els nacionalistes, que han estat titllats de partidistes, critiquen que l'Estat es quedi amb el poc marge de maniobra que hi ha per complir l'objectiu de dèficit i siguin les comunitats autònomes com Catalunya qui hagi d'assumir retallades en pilars del benestar. Si ho proposa que l'Estat retalli ministeris, les competències dels quals estan transferides com sanitat, ensenyament i serveis socials o en el Ministeri de Defensa. Terrassa s'adhereix al document Els valors socials del fet casteller, un informe sobre l'activitat castellera a Catalunya i les seves repercussions positives, aprovat el passat mes de març per la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. En l'acord es destaca que el món dels castells difon i defensa valors com el de treball col·lectiu, la cooperació, el respecte mutu, la cohesió, la integració social, la solidaritat o l'esperit de superació. Els castells formen part de la identitat cultural catalana des de fa més de 200 anys. Per aquest motiu, l'any 2010, la UNESCO va reconèixer els castells com a part del patrimoni cultural immaterial de la humanitat.
L'activitat castellera, a més de potenciar mundialment el nostre patrimoni i cultura, ens aporta uns valors que són ben rebuts per la ciutadania catalana. L'activitat castellera, diu el document al qual ara s'assuma l'Ajuntament en ple, és un exemple per transmetre positivament a les persones nouvingudes valors com el de la integració en una activitat no consumista que propicia la participació activa i festiva de tothom. Terrassa viu intensament el fet casteller amb les dues colles locals, Minyons i Castellers, que arrenquen el compromís de treball institucional per garantir la continuïtat d'aquesta activitat cultural.